Si voleu sentir a parlar de tècniques detectivesques, crims no resolts, ciberdelictes o sèries criminals, aquest és el vostre festival. Philip Kerr, Sophie Hanna o Peter James són alguns dels autors que visitaran la novena edició de la BC Negra, que comptarà amb més de 60 activitats gratuïtes al voltant de la novel·la negra i una cinquantena d'escriptors convidats. A BC Negra hi trobarem de tot. Hi trobarem des de les editorials més multinacionals a les més petites, des dels autors més emergents als més consolidats. I, per tant, aquesta és una activitat oberta a tothom, des del punt de vista del volum o de l'àmbit en el qual treballa. Aquest any el festival guanya 3 dies i se celebra del 30 de gener al 8 de febrer en 12 equipaments de la ciutat. Un dels atractius d'aquesta edició serà la presència de l'autor sicilià Andrea Camilleri, pare del comissari Salvo Montalbano, que recollirà el Premi Pepe Carballo i oferirà una xerrada a la Sala Barts. Jo espero que pugui venir perquè té 88 anys, estem en contacte amb ell, vindrà no sol sinó molt ben acompanyat amb més gent i li fa molta il·lusió venir a Barcelona i crec que si ve Camilleri a recollir el Premi Pepe Carballo és simplement perquè el Premi Pepe Carballo es diu Pepe Carballo i es dona a Barcelona. Per primer cop, a més, el festival programa un cicle de cinema negre i policíac que tindrà lloc els dies 3, 4 i 5 de febrer a la Capella.